nivell del centre de la Conca, un paisatge de mosaic agrícola bestial, vull dir que, hòstia, cada vegada que vaig cap dalt, no sé, al Coll de Belltall, quan baixo és que m'he de parar, si fa un dia clar m'he de parar, perquè dius, hòstia, quin paisatge més guapo, no? Jo crec que a la Conca el que ara s'ha d'explotar molt més és el tema enològic, sens dubte. Hem vist que hi ha comarques com el Priorat que han aconseguit amb el tema del vi ser una comarca de referència. Jo crec que la Conca amb el monestir de Poblet ha fet moltíssim, ha sigut un punt important i continua sent-ho, però jo crec que hem d'ampliar una miqueta més les ofertes i jo crec que hauríem d'anar una mica més per explotar més el coneixement del bosc i el tema de la vinya. És bastant desconegut aquí. Hem arribat amb aquell punt que parlàvem abans. Abans teníem Riojas, ara tenim que tindre conques, però també els tens perquè la gent els demana. Perquè la gent va agafant una mica de culturilla. Costarà, perquè això és una cultura, això del vi. Però quan la gent hagi agafat aquesta cultura, hi ha molta gent que, en vez de prendre's una cerveseta, doncs et demana la copeta de vi blanc, i això és bo. Jo crec que hi ha alguna gent que sí, que ha vist que una mica l'única sortida que tenim amb l'agricultura és intentar fer un producte de qualitat i diferenciat. I crec que això pot generar molts llocs de treball. I llocs de treball, com dir-ho, sostenibles i amb una dignitat laboral, no? O sigui, que tu et creguis el que estàs fent i sàpigues per què ho estàs fent i li expliquis a algú per què t'estàs dedicant a això. Ningú paga el raïm perquè tu puguis viure d'això. Per tant, o sigui, que no donguin tantes subvencions. Jo no hi crec en les subvencions, jo crec més en què paguessin bé el que han de pagar bé. La gent que treballa és a la gent que els hi ha de pagar. Estan donant subvencions i potser no ens passa tant a Catalunya. A gent que no hi ha posat a la vida el peu a la terra. Amb una mica de ganes i passió, que també trobo a faltar una mica de passió, té un potencial tremendo la Conca de Barberà.